Parlant amb els veïns també era una de les coses que volíem fer esta vesprada i precisament anem a fer-ho ara. Com se viu des de fa un mes sense aigua potable en Palma de Gandia? Ainhoa, conta'ns. Sí, efectivament, nosaltres ens n'hem vingut fins a casa de Pepi. Pepi ens ha obert molt amablement les portes de la seva llar per a contar-nos com li està afectant a ella de primera mà esta falta d'aigua potable. Conta'ns, Pepi, com va ser, què va passar des del moment en el que vos comunicaren que no teníeu aigua potable? El primer dia jo em vaig donar compte a soles perquè a l'obrir el grifó era tota l'aigua marrón y es veía que venía en fang y en cosas, y entonces ya em vaig assustar un poc. El dia següent ja ens va enviar un WhatsApp a l'Ajuntament dient-nos que no era apta ni pel consum ni per la higiene. Al principi ni per a dutxar-vos? Ni per a dutxar-nos, això posava en el WhatsApp. A continuació, després, el dia següent, o al cap dels dies, ja ens van dir que podíem, ja per la higiene ja era bona, sols era pel consum, que no podíem gastar-la. I com us està afectant això a la vostra vida quotidiana, al vostre dia a dia? És un jaleo. Jo en un principi a voltes m'enganyava i agarrava aigua del grifo sense voler, però sempre tens que anar rentant les coses, tens que anar rentant el que vas després en aigua de garrafes. És que inclús hasta per anar-te'n a llevar-te la boca tens que anar i anar-te'n en el gotet al quarto d'aseo per poder rentar-te les dents. I com cregueu que aneu a poder subsistir amb aquest subministrament d'aigua a través de garrafes? Mal, molt mal. Molt mal perquè sempre tenim que anar en les garrafes, pues, jo ja m'ha posat la garrafa al costat del grifo perquè no me se olvide. I així pues, vaig intentant, però és molt fort tindre que estar passant-ho així. I companys, anem a fer la prova, anem a posar aigua a un got, perquè la veritat és que l'aigua, ho hem estat comprovant fins a este moment, l'aigua ix bastant tèrbola. Té residus blanquinosos que ens contaves, Pepi, que no és durant tot el dia, que a mesura que passa el dia es va ficant més tèrbola, no? No, de matí està molt tèrbola i conforme va passant va aclarint-se un poquet. Però l'olor de lejía és enorme, entonces igual té que siguen les 9 del matí que siguen les 10 de la nit. Fa molta olor de lejía. Moltíssimes gràcies, Pepi. Ja ho veieu, companys, que així la situació és insostenible, que cada vegada és més complicat per als veïns i demanen solucions per a que aquesta situació es solucione el més prompte possible i tot torni a la normalitat. No serà fàcil. Gràcies, Ainhoa. Molta paciència per a veïns i veïnes de Palma de Gandia. La solució definitiva no arribarà en el millor dels casos fins d'ací un any. Fa falta una inversió, com ens ha contat l'alcaldessa de Palma de Gandia, d'1 milió d'euros. Però a veure si se pot